L'Àlex i els caramels màgics. Hi havia una vegada un osset que es deia Àlex. L'Àlex vivia amb la seva mare i la seva àvia. Ell era un osset molt afectuós, però també molt vergonyós. Era tan vergonyós que quan sortia al carrer sempre s'amagava darrere de la seva mare. A l'escola sempre estava al costat de la mestra. Fins i tot, quan li tocava llegir, sempre deia que tenia molt mal de coll. Un dia, que estava al parc amb l'àvia, un osset se li va acostar. Ell va córrer a amagar-se. Quan l'àvia va voler marxar, va veure que l'Àlex no estava jugant. El va començar a buscar i el va trobar darrere d'uns matolls. Quan van arribar a casa, l'àvia li va explicar a la mare de l'Àlex el que havia passat al parc. La mare la va tranquil·litzar dient-li que no patís, que ja tenia una solució, perquè l'Àlex deixés de tenir vergonya. L'endemà al matí, mentre l'Àlex esmorzava, la mare li va explicar que a la motxilla li havia posat 3 caramels màgics. Aquests caramels proporcionaven més seguretat i empenta a tot aquell que se'ls mengés. Quan l'Àlex va arribar a l'escola, va afanyar-se a seure al seu lloc. Aquell dia tocava lectura i ell tenia molta vergonya. Però quan li tocava començar a llegir, va recordar-se del que li havia dit la seva mare. Va agafar un dels caramels i se'l va posar a la boca. Quan li va tocar llegir, no va tenir cap problema. Va llegir de forma clara i entenedora. A l'hora del pati, com cada dia, es va posar al costat de la mestra. Però, quan va treure l'entrepà, va veure els caramels que la mare li havia posat al matí. Es va menjar l'entrepà amb tranquil·litat i, quan va acabar, es va posar un dels 2 caramels que li quedaven a la boca. De cop, va notar com li marxava la vergonya i va anar a jugar amb els seus companys de classe. Quan va acabar l'escola, va anar a buscar l'autobús. Quan estava a punt de pujar, va veure asseguda aquella nena que sempre li deia coses. Ell sempre es posava lluny d'ella, perquè li feia vergonya parlar amb ella. Però aquell dia no. Va agafar el 3è caramel i se'l va posar a la boca. Va pujar de l'autobús i es va sentar al costat d'ella. Va ser el viatge d'autobús més divertit que mai havia passat. Quan va arribar a casa, va entrar corrents cap a la cuina a explicar-li a la mare quin dia tan meravellós que havia tingut. Li va dir que els caramels eren fantàstics, que quan se'ls menjava desapareixia tota la vergonya. Durant dies, la mare li va estar posant els 3 caramels a la motxilla, però un dia, al anar a posar-li l'esmorzar, va veure que els 3 caramels encara eren a la motxilla. Quan l'Àlex es va despertar, li va demanar per què no se'ls havia menjat. I l'Àlex li va dir que no hi havia pensat que els duia. La mare llavors li va explicar que els caramels no eren màgics, que el que havia passat és que ell havia començat a confiar en ell. Havia agafat seguretat i per això li havia marxat la vergonya. A partir d'aquell dia, mai més tindria vergonya.